convocant i donant suport a la vaga general i a la mobilització del 29S. L'Assemblea de Moviment Social de Mallorca dona, per tant, suport a la vaga general convocada. Dins de les mobilitzacions convocades i al voltant d'aquest dia a Europa contra les mesures neoliberals que s'estan imposant i que signifiquen una greu retallada dels drets socials i laborals. Un aspecte important d'aquesta vaga general del dia 29 és que s'engloba dins tota una sèrie de mobilitzacions a nivell de tota Europa. És a dir, al voltant del dia 29 hi ha a tota Europa hi ha mobilitzacions per protestar i denunciar aquestes polítiques d'austeritat i socialment regressives. Això va quedar clar en el passat Fòrum Social Europeu, que es va celebrar a Estambul el mes de juliol, en el qual els moviments socials, que ja se van reunir, van fer una crida general a la mobilització a tots els moviments socials d'arreu d'Europa. A les vagues i moviments de protesta que s'estan donant al voltant del dia 29, com ja he dit, a tota Europa. Perquè davant un atac globalitzat com aquest dels drets dels treballadors i de l'estat del benestar, la resposta ha de ser global. Penso que aquesta visió unitària de la protesta a nivell europeu és important i la resposta que s'ha de donar a nivell també europeu és important. Un aspecte que penso que cal destacar és que aquesta vaga general del 2019 s'engloba dins les mobilitzacions que al voltant del dia 29 s'estan donant a tots els països d'Europa. Les polítiques d'austeritat i socialment regressives que s'estan aprovant i aplicant a l'estat espanyol s'apliquen també a tots els altres països d'Europa. Per aquest motiu, el passat mes de juliol a Istanbul es va reunir el Fòrum Social Europeu i els moviments socials d'arreu de tots els països europeus que es van reunir allà van fer una crida perquè els moviments socials s'implicassin dins i mobilitzassin la gent dins tots els moviments de protesta i vagues que s'estan donant al voltant del dia 29. És a dir, perquè davant la globalització d'aquestes polítiques que ja he dit regressives i d'austeritat cal una resposta global de tota la societat europea. I aquesta va ser la crida que van fer moviments socials reunits a Istanbul el passat mes de juliol. Aquesta implicació de tots els moviments socials en aquesta lluita que no ha de ser només sindical, sinó que ha d'abarcar tots els àmbits de la societat europea. Sobre el que m'ho ha dit a donar suport a la convocatòria de vaga general per part de les organitzacions sindicals i de part de l'Assemblea de Moviments Socials.